Del señor alcalde Jorge Rodríguez, candidato del PSC, teniendo un día importantísimo y un día en que nosotros teníamos que animar a la gente a participar. Un dia importantíssim per a Ontinyent, un dia importantíssim per a la Comunitat Valenciana i per a la resta de l'Estat, perquè avui tenim l'oportunitat de triar a aquelles persones, a aquells alcaldes i alcaldesses, a aquells regidors i regidores que volem que estiguin al front dels nostres ajuntaments al llarg dels propers 4 anys. Jo crec que no hi ha que deixar passar aquesta oportunitat i, per tant, crec que és un bon moment per a totes aquelles idees, totes aquelles propostes, tots aquells anhels que tot el món té, que tot això es materialitze en forma de vot, que la gent vote amb totes les seues forces, que no perguin l'oportunitat de poder parlar, de poder expressar allò que volen a través del seu vot. I per tant, nosaltres que hem defensat sempre que Ontinyent ens uneix, nosaltres que sempre hem defensat que junts érem més i que sols junts podem construir les coses, el que volem és aprofitar aquesta oportunitat per dir-li a la gent que isca a casa, que facin un xocotet esforç per votar, per participar activament d'aquesta democràcia i sobretot per construir la nostra ciutat. Es tracta precisament d'això, de construir junts l'Ontinyent del futur. Com afrontes el dia amb el nerviosisme? Amb un nerviosisme lògic, però també amb una tranquil·litat lògica. Nosaltres afrontem el dia com aquells que pensem que hem fet tot el que sabíem i més, hem fet tot el que estava al nostre abast i sobretot hem intentat fer una campanya sempre al costat de la ciutadania i sempre en positiu. Per tant, esperem que aquest treball, que el carrer reconeix d'una o altra forma, també reconega en forma de vot. Vale? Vale. Moltes gràcies.